En plena època del casal del metge, hi ha un episodi que vull comentar, que és el 6 d'octubre, i que el casal érem una colla de companys d'ideologies molt diferents. Hi havia el pare del Federico Mayor Zaragoza, un home, diguem, per pintar tipus polítics de la Lliga, o netament de dretes. Hi havia una germana del Josep Manyer, famós Jorge Marín, després a la BBC, molt equilibrada, gent de tipus Acció Catalana. I al final de festa hi havia el senyor Linus Moulines, que era no res menys que un membre del bloc obrer camperol. En molt pocs mesos em va influenciar suficientment perquè el 6 d'octubre formés part de tota una jovenalla, i no tan jovenalla, que vàrem estar tota la nit en un local gran que hi ha al Portal de l'Àngel número 3 o 5. Bé, tota la nit la vam passar allà quietons, com la van passar la gent d'Estat Català, uns al Coliseum, aquell desastre. Però nosaltres no en vàrem tenir prou. A la matinada, jo ja clarejava totalment, vàrem sortir en columna capitanejats pel president, que era llavors de l'Ateneu Enciclopèdic Popular, Víctor Colomer, i em sembla que l'altre era el dibuixant Helios, membre també dels trotskistes i companyia. Vam pujar a Passeig de Gràcia, vam pujar al carrer Gran, que llavors era carrer de Salmerón, vam agafar unes Winchesters a la cantonada de la Rambla de Prat, que havien estat abandonades pels escamots d'Estat Català, i vam tirar amunt cap al Tibidabo. L'objectiu era anar a Sabadell a reforçar els de Sabadell o ajuntar-se amb els de Sabadell, que ningú sap si els de Sabadell hi eren o no hi eren. No em diguis en quin punt de la rebassada va aparèixer una camioneta de la Guàrdia Civil, es van escampar i, genoll en terra, van començar a disparar amb uns Mausers que donava gust. No cal dir-ho, que allò es va acabar com el Rosari de l'Aurora, muntanya avall, i no em digueu ni per on vaig passar ni on vaig arribar, a menys el que devia fer és dormir un parell de dies, o almenys un dia sencer.